Castillo, ¿vale? Para que no estés tan... Altea, Uribe Lede, paradís que he somiat, en l'ànima trista i de dol, arribi a tu derrotada. Tinc el cap encara confús i el cos esborronat pel record de la batalla que el cristià va guanyar. Vam prendre l'estimada joia d'Altea, paradís somiat. Per inaudit milagre, una veu del cel va baixar. Es va exhortar a la batalla i veles de victòria va unflar. Amb auguri tan propici, la força es va fer més gran i com a fúria de lleons el nostre exèrcit va castigar. Però no van perdre la fermesa, ni van refer els ànims apagats. Vam obtenir grans reforços del nostre exèrcit del mat. Els nostres germans d'Àfrica, generosos, han fet arribar noves tropes, cavallers braus, que les nostres forces han duplicat. No molt lluny d'aquestes platges ocultes per a la White, les nostres nombroses naus disposades estan per entrar. Esperem en impaciència el moment oportú d'atacar. Però tan prudents com feroços, no han oblidat els capitans i aquella veu que del cel va baixar que per terra es va arrossegar. Per això han decidit un hàbil pacte acordar amb la gent d'aquest poble. En atenció al morranc, he estat jo, la dona electa, per exposar als cristians el valor del nostre intent. Confiem en Mahoma i en Alà, i al seu favor m'encomane perquè resulti eficaç la veu del meu Parlament. Ciutadans alteans han concertat la reunió. Ací he vingut, puntual. I per l'altura del sol diria que poc deu faltar, que ja és qüestió de moments per l'hora de la veritat. Ja apareixen els cristians, que Mahoma m'ajude, per Alà. Un poquito para allá. Déu vos guarde, noble mora.
A l'albeneïsca, bon cristià. Accedim a la cita a la que ens heu convocat i de veres que em congratule per tornar-vos a saludar. Perquè si en so de pau veniu, amb els odis oblidats, em complau fer-vos ofrena de la meva estima de germans, amb els dos braços oberts i amb pau esteses les mans. També jo feliç encenc per la teua acollida, cristià. I vull galar que aquesta cita lligue llaços de fraternitat. Venim, sí, en so de pau, amb tots els odis oblidats. Si és així, sereu benvinguts. I a fer que us he d'honrar, amb l'honor que mereixeu tan il·lustres convidats. Gràcies mil, de tot cor. Gràcies, noble rei cristià, per les teues corteses paraules, que al meu pit, que és honrat, han calat dolçament com un bàlsam confortant. Però no vinc per cortesia, ni a ser la teua convidada. I ves a palar que voldria que així fora, bon cristià. No vinc pel meu conter, vinc com emissària reial. El meu rei així m'envia per un pacte concertar que bé voldria amistós entre moros i cristians. No m'arriba per sorpresa la vostra intenció de pactar. Però alguna cosa em diu que res noble esteu tramant. I encara que no ho coneixem, cap pacte no volem firmar. Per Alà, no precipites els teus juïcis, bon cristià. Has de conèixer els termes i, en conseqüència, jutjar. Les clàusules són senzilles i l'enteniment, clar. 1000 raons el justifiquen i de la història he llegat. Calla ja la teva llengua, mora! Perquè estic endevinant que en les teves falses reverències no n'hi ha més que mentides i enganys. Dime ja què pretens. I ho sabràs, cristià, i diu Alà, que no ho escoltaràs per força, sinó de grat. No tolera insolències en poble que t'és estrany. Trany per a més aquest poble com és a tu, cristià. Perquè segons sembla, i oblides, així al te arrelats hem estat els moros durant anys i anys. Som fills d'aquest poble. I vosaltres, els cristians, enemics seculars del creient maometà, vareu vindre a les armes i a la força la vareu furtar. No sé, mora, si emprenyar-me o riure i no fer cas. És tan borda la fal·làcia i el teu argument tan fals que demostra clarament els vostres designis malvats. Des de quan, musulmana, hem fet els cristians de les vostres terres i béns espoliació i mercat? Si pel teu compte i raó la història has convocat, repassa bé les lliçons i veuràs com el teu al·legat, com un castell de cartes, prompte caurà enderrocat. No vau ser vosaltres moros, és que d'ambició cegats vau vindre a aquestes terres i els vau voler subjugar. No recordes com va ser que vos vau obrir pas, que sou uns invasors de les terres dels cristians. I si Altea vau arrelar tants anys, això de cap manera demostra que sigueu bons alteans. Mai vau ser els seus fills, sinó invasors, malvats. Modera, rei, les teues paraules, perquè mai una maometana ha tolerat ofenses ni injúries, ni que foren de llavis reials. La paciència no és molt llarga i ja se m'està acabant. Avui hauràs d'allargar-la i continuar aguantant. Mentre la meva boca parle, tu l'hauràs d'escoltar. Dit amb arrogància que nosaltres, els cristians, es varen llançar sobre Altea i amb les armes la varen furtar. I el pregunte jo, mora, en què llibre has estudiat? Que qui pren el que és seu està fer-ho robant. Es varen llançar sobre Altea, amb les armes a la mà, a recuperar el que era nostre, i vosaltres el varen furtar. Perquè els fills d'Altea són només els alteans. I perquè, escolta bé, mora, d'Altea, manem els alteans. Estic comprovant, oh rei, que la ira t'ha cegat, perquè si tal camí tries, jo també aniré caminant, però no al teu costat com una germana, sinó enfront de tu i brandant el meu alfatge a la mà. Per fi la intenció descobreixes. No eres tu qui fa un moment dies, fal·laç,
que venies en so de pau i amistat. I encara ho sostinc que he vingut així confiada en assentar la convivència entre moros i cristians, basant-me en justos termes. He vingut a pactar. Vosaltres, orgullosos, ni el pacte heu volgut escoltar. I mai l'escoltarem. La nostra dignitat alteans, la nostra fe i el nostre honor no es podran mai pactar. I tingues ben present, Mora, que per fortuna en Altea ja no hi haurà traïdor, brivall o vergant, ni mig ni cap desertor malvat que amb el moro entre en tractes, ni amb Taric ni amb Musa, ni amb el teu rei infatuat, ni evidentment amb tu, una mentidera i vil enviada. Ja n'hi ha prou! Ja estic farta de suportar la teua ofensa. Hauràs de cedir a les males lo que a bones no s'arregla. Però t'ho advertís, cristià, tan forta és la nostra entrega que no podreu resistir ni un minut en la brega. No m'espanten les teves paraules, ni la dura batalla si vinguera, ni que arribem tots junts, com una bèstia famolenca, tots els arres que hi hagi des de l'Atlas a la Meca. On hi haurà en la vostra platja prou pedra, ni prou arena per enterrar els vostres cossos a la fossa que us espera. I aquesta volta no vos servirà aquella angèlica trompeta, ni que tot un cor cante, des del cel com una tempesta. Algun dia, pronte, cauràs sobre la teva insolent llengua tota la viscosa bava de la teva saliva blasfema. Ja n'hi ha prou de paraules, ja n'hi ha prou de xerrameca. El jure que molt pronte, després de la batalla cruenta, guanyarem pam a pam aquesta terra. Mora, serà per sempre la nostra Altea. En marxa els forçats moros, a les armes, a sang calenta, per l'honor de l'Islam, per Cola d'Algar, per els meus fills, per la glòria del profeta. Ànim, cavallers meus! La victòria ens espera! Per Sant Blai, pel nostre Crist, per la nostra fe, per Bolo, per Jota, per Rubén, per Marisa, per Àngela la Moneta, pels meus contrabandistes i per Altea!